Què és la candidatura d'Unitat Popular? Cavaller d'un corser qual crinera és de flames, soy jo l'incendiari de mots d'adolescent. Blas mons déus a ple vol. L'arroglit bestiari tem el fuet del meu cant, i he maridat la lluna, però no dormo amb ella si el filisteu governa els meus domenys. La gent de Reus, la primera manifestació que es va fer, quan vam dir que ja estàvem en democràcia, ja ens van ensenyar que de democràcia res. Ens van ensenyar que la cosa seguia igual, que el que no deia ment rebia. Es va tirar endavant, es va anar seguint. Jo creia sempre que aniríem tots junts mentre quedés un feixista. Aquesta va ser la gran derrota personal. Van començar la gent a afiliar-se per aquí, afiliar-se per allà, i hem viscut 40 anys per mi negres, perquè no s'ha construït absolutament res. S'ha destruït tot el que s'havia començat a construir a passar del feixisme, i després no s'ha construït. Després s'ha robat econòmicament, s'ha robat l'esperança, s'ha robat l'il·lusió i no s'ha construït res. Els ciutadans han estat mirant cap a una altra banda mentre tota aquesta gent feia el que ha fet. Per això, avui veure aquest teatre, veure aquesta gent, veure les propostes de mobilització popular que fa la CUP és una bona notícia, perquè hem de ser tots els que ens hem de posar les piles i continuar preguntant allà on anem on són els nostres diners. Perquè es pot dir, ens van posar una demanda per dir que hi havia un robatori a la sanitat catalana. I a la sanitat catalana hi ha hagut un robatori. Que vagin passant els advocats i que vagi passant tothom. Però el que està clar, que la gent que avui diu vull saber on són els meus diners, té un poder molt gran. Perquè jo crec que ni el més convergent de tots els que ara estan aquí a pocs metres amb Artur Mas, ni el més convergent pot sortir, donar la cara i dir-li a la gent nosaltres estem en contra de que el ciutadà sàpiga en què ens gastem els seus diners. Per tant, hem d'insistir fins trencar-los. S'estan trencant. Cada vegada que fem una pregunta i no responen, estan més enterrats en el passat. Jo crec que quan la gent s'aixeca i demana comptes, això no té aturador. Potser és el 25, potser és d'aquí 4 anys, però això no té aturador. I veure que ja ha començat, per mi és una alegria molt gran. Gràcies. Recordar que fa un any i 6 mesos, alguna cosa així, estàvem, ja no sé quan, un any llarg, estàvem aquí en la campanya electoral municipal. En aquells moments ben bé no sabíem què ens trobaríem a l'Ajuntament de Reus, ni sabíem si entraríem, però el que teníem clar és que havia valgut la pena aquell esforç de treball d'apropar gent que amb un mateix sentiment o proper teníem una idea clara que les coses havien de començar a canviar. I això que deia, independentment del resultat, teníem clar que teníem que fer una presència, si més no al carrer, si podia ser la institució a través d'aquest projecte d'Unitat Popular. Doncs bé, ara hem de dir el mateix. No sabem què passarà. Jo crec que entrarem i que tindrem majoria absoluta, no ho dubto. Però també recordo un ple a l'Ajuntament de Sallent en el que vam portar a aprovació una denúncia a la policia local de Reus. Allò era el juliol del 2009. Havia atacat de males maneres, havia agredit i havia obert diligències contra unes persones que denunciaven un pla urbanístic. Es va aprovar aquella moció, la vam enviar a l'Ajuntament de Reus i el vostre estimat alcalde ens va comentar que no ens fiquéssim en els seus assumptes i que ens cuidéssim de casa nostra. Nosaltres li vam tornar a respondre i li vam dir no has entès res. No s'ha entès què vol dir formar part d'un projecte col·lectiu. Vol dir que si ens toquen a una, ens toquen a totes, i si toquen a Reus, toquen a Sallent. I cal explicar-ho, aquestes petites coses i les grans. Cal explicar qui repartia a la plaça Catalunya contra la gent que l'havia ocupat i qui rebia. L'avi Fernández, 24 cops de porra. Per què? Doncs perquè havia escrit un llibre que es diu Històries del CIS, on explica a qui serveix la policia d'aquest país.
Una policia que, com tots sabeu, té el mateix nom que tenien els botiflers que perseguien els guerrillers que, com el Carrasclet, dona nom a un dels nostres casals. Evidentment, poques coses han canviat, podríem dir, no? Doncs no, n'han canviat moltíssimes. Avui no sortim a l'avantguàrdia, tot i que les enquestes ja diuen que sortirem al Parlament. I tenen por. Tenen por perquè els seus noms no apareixen als seus mitjans, evidentment, però sí que apareixen als nostres. I els nostres mitjans, quan escriuen, des de Cafè amb llet a la directa, des de l'Accent al Catalunya, des de qualsevol paper que omplim a qualsevol lloc del nostre país, fins a tota la xarxa social que coneixem, tot internet, escriu i s'escriu amb totes les raons, perquè sabem ben bé que el dia que ens equivoquem ens porten a judici i ens fan pagar el que sigui. O si no ens equivoquem, ens hi porten també i ens fan pagar 10.000 euros perquè callem. Tot això està passant avui aquí. Ho sabem. Ni tenim notícia i ho coneixem. Però tot i així, continuen tractant-nos com si fóssim ximples.